Marta Capós. Hola, bon dia, sóc Marta, des d'Hospitalet. Vull dedicar aquesta cançó a la Marta, la Marteta, amiga meva des de fa molts, molts i molts anys. La cançó es diu King of My Castle i em recorda moltíssim quan anàvem a les carpes del riu a Manresa fent la carretera de curves de Talamanca. Aquesta vegada va cap a ella. Doncs aquí tenim King of My Castle, aquest tema del 1999 de Wham-Doo Project. Bons records el que ens porta aquesta música dance tan fresca, propera al house, que sonava a mitjans i finals dels 90. Ja ho sabeu, relleu musical 689-10-74-83. Aquest és el nostre WhatsApp. Envieu-nos aquí els vostres missatges de veu. 689-10-74-83. Els esperem. Els números 1 del rock de tots els temps. Rock and Classics.